projecte es diu Promicon, és un projecte europeu que l'objectiu nostre és produir bioplàstics a partir de cianobacteris. I els cianobacteris són uns bacteris especials que es comporten com les plantes, és a dir, que poden créixer a través de la llum solar i del diòxid de carboni. Llavors nosaltres el que fem és, quan vam començar el projecte, vam anar al camp, a diferents llocs on hi havia aigua, en diferents característiques, i vam recollir mostres d'aigua. A qualsevol lloc on hi hagi aigua, quan es veu com verd, és perquè estan creixent cianobacteris. I aleshores les vam començar a fer créixer al laboratori per augmentar aquests cianobacteris. Aquests cianobacteris que n'hi havia molt pocs els vam fer créixer fins a tenir un cultiu amb molts cianobacteris i llavors vam començar a produir aquest procés de plàstic. Els cianobacteris de manera natural produeixen molt poc bioplàstic i llavors el que nosaltres hem fet és dissenyar un procés per intentar incrementar aquest percentatge o aquesta producció de plàstic per arribar a poder ser competitius a nivell de mercat. O sigui, hem de tenir en compte que tenim un volum d'un reactor i a aquest reactor hi creixen aquests cianobacteris. I llavors, d'aquests cianobacteris, una part del cianobacteri és bioplàstic. Vam començar tenint que un 2% de tots els cianobacteris eren bioplàstics i hem aconseguit amb el nostre procés arribar fins a un 30%. Però tot i així encara necessitem no només el percentatge, sinó que el procés sigui bastant més ràpid. Diguéssim que aquests cianobacteris poden produir diferents tipus de plàstic. En funció de en quin medi creixen o què els donem per menjar, doncs acaben produint un polímer o un altre. El polímer més fàcil que fan és el que s'anomena PHB i té unes propietats que no són gaire bones per una aplicació. Però ara estem provant diferents substrats per veure com podem modificar aquest polímer i això afecta també les propietats mecàniques del polímer. Actualment estem treballant a escala de litres, 3-4 litres. Hem fet algun estudi a escala de 30 litres una mica més gran, però la idea seria portar-ho a una escala pilot on puguem tenir uns reactors que són molt més grans i poder arribar a fer aquesta producció. Ens hem basat principalment en la producció perquè és on estava el repte, però un cop haguem superat aquest repte, el següent repte és l'extracció. Actualment es fa amb solvents químics que no són gens sostenibles. Llavors nosaltres la visió que tenim és que aquests plàstics són biodegradables i han de substituir aquells plàstics que d'alguna manera queden a l'ambient i no es poden reciclar. I això entra en joc aquells plàstics d'ús agrícola, com per exemple les que tapen les cobertes dels camps, que aquests plàstics al final es posen i no es recullen i llavors es trenquen i queden com a microplàstics en el camp. I la idea nostra seria intentar tonejar d'alguna manera les propietats del plàstic per poder aconseguir aquests tipus de plàstic per a aquestes aplicacions. És poder produir bioplàstics d'una manera més sostenible, perquè actualment sí que es produeixen bioplàstics, però el procés és molt car, requereix molta energia i a més necessita de sucres, que aquests sucres prèviament s'han de cultivar, s'han de recollir i s'han de donar als bacteris. Llavors, el nostre procés directament amb aquests cianobacteris, fent-los créixer amb la llum solar, podés produir bioplàstics.